veurem com acaba tot això. I ara, la història d'un vídeo que s'ha fet viral a les xarxes. Un grup de joves estudiants del col·legi Lledoner de Felanitx han estat d'intercanvi a Holanda. Entre moltes activitats també han jugat a futbol, amb tanta mala sort que una estudiant holandesa anomenada Demi es va trencar el canell. La jove, però, va rebre una sorpresa inesperada. Aquest missatge, que ara veureu, de suport de la felanitxera Mariona Caldentey i de l'estrella holandesa Lieke Martens, les dues jugadores del Futbol Club Barcelona. Hi, Demi. I'm Lieke. Hi, my name is Mariona and I am injured too, like you, and I know how you feel. And we all both wish you a good recovery, so take care.